Benvinguts al canal. Repetiré 2 vegades cada frase. Al final del dictat trobareu el text per fer la correcció. Recorda subscriure't. Comencem. Dictat 14. A mig matí, a l'hora de la pausa, mentre prenia un cafè al bar de l'institut, vaig trucar-li una altra vegada, punt i seguit. A mig matí, a l'hora de la pausa, mentre prenia un cafè al bar de l'institut, vaig trucar-li una altra vegada, punt i seguit. No era la meva intenció fer-me pesada, però no podia esperar, punt i seguit. No era la meva intenció fer-me pesada, però no podia esperar, punt i seguit. Encara que la meva proposta no la va entusiasmar, encara que la meva proposta no la va entusiasmar, crec que no va gosar negar-s'hi coneixent-la com la conec, punt i seguit. Crec que no va gosar negar-s'hi, coneixent-la com la conec, punt i seguit. Per la veu li vaig notar que ho faria per amistat i per algun altre favor que em devia. Per la veu li vaig notar que ho faria per amistat i per algun altre favor que em devia, punt i seguit. Em va deixar triar el dia, Vaig dir per anar-hi el dissabte d'aquella mateixa setmana i li va estar bé, punt i seguit. Vaig dir per anar-hi el dissabte d'aquella mateixa setmana i li va estar bé, punt i seguit. Aquests rampells que tinc no els vull deixar refredar, que si els penso massa els deixo córrer, i aquest cop era molt forta la curiositat que sentia per esbrinar els detalls de les vides que contenia la vella maleta, punt i a part. Aquests rampells que tinc no els vull deixar refredar, que si els penso massa els deixo córrer, i aquest cop era molt forta la curiositat que sentia per esbrinar els detalls de les vides que contenia la vella maleta, punt i a part. Feia un dia radiant, punt i seguit. Feia un dia radiant, punt i seguit. A la terrassa hi havia un grupet de ciclistes fent la peta davant d'un esmorzar. A la terrassa hi havia un grupet de ciclistes fent la peta davant d'un esmorzar de forquilla bevent a galet amb un porró de vi que no paraven de xerricar, punt i seguit. De forquilla bevent a galet amb un porró de vi que no paraven de xerricar, punt i seguit. Vam entrar a l'establiment decidides, punt i seguit. Vam entrar a l'establiment decidides, punt i seguit. De ben segur trobaríem algú que ens podria dir alguna cosa de la mestressa de la maleta, punt i final. De ben segur trobaríem algú que ens podria dir alguna cosa de la mestressa de la maleta, punt i final.